Bon dia, Catalunya i Escòcia. Soc en David Reventós i estic en el meu 13è dia de vaga de fam per demanar les declaracions unilaterals d'independència tant a Catalunya com a Escòcia. I en aquest vídeo vull parlar del comportament de les CUP en aquest falsament anomenat procés cap a la independència i també del tracte que han tingut cap a la meva persona. Jo ja he parlat de Convergència, he parlat d'Esquerra i he parlat de tothom, perquè el plantejament i l'utilització és que tots juguen junts. La manera d'enganyar un poble és crear putxinelis diversos, un putxineli trajat per la gent de Convergència, un putxineli mig-mig per la gent d'Esquerra i un putxineli alternatiu per la gent de les CUP. Però en realitat el que es tracta és d'ocupar tot. Tenen tots els mitjans i tots els partits, per tant és impossible que ningú s'escapi d'aquesta presó que és Espanya. Per tant, no tinc cap recança. Ells juguen amb que un sigui processista sector CUP o processista, cada un té fílies i fòbies, i aquí fins que no entenguem que tots juguen junts no estarem treballant per la independència. D'acord? Jo també vaig creure en un moment donat a les CUP, però em vaig acostar amb ells i la decepció que he rebut em confirma que Espanya ho controla tot. Quan la pregunta trampa del 12 de desembre del 2013, és important dir que és una pregunta que a la foto hi surten David Fernández i Quim Arrufat i junt amb tots els altres de Convergència i Esquerra. Per tant, aquesta pregunta és inacceptable per molts motius que hem comentat ja. Fa baixar l'independentisme, és una pregunta que no està d'acord amb els criteris del Comitè de Venècia, no és clara i en principi és una pregunta que no permet fer un reglament i tu no pots fer un referèndum sense reglament. És una pregunta que ha posat Espanya, ho hem d'entendre. En una reunió que només hi ha partits independentistes resulta que surt la pregunta que hagués posat Espanya. Home, lamento els que us penseu que els espies i els infiltrats porten un carnet d'espia a la butxaca i porten el contracte amb el CNI plegat a la cartera i quan el treuen per pagar l'entrepà de l'esmorzar els hi caigui allà. Això no funciona així. Els traïdors i els infiltrats se'ls coneix pels seus actes. Quan fan actes contraris a la seva ideologia, al seu interès electoral i a la seva conducta, com ha fet les CUP en aquest cas, queda demostrat que ens estan traint. Però a partir d'aquí jo vaig contactar amb Quim Arrufat per dir-li que no entenia com podien acceptar aquesta pregunta i ell em va dir: no tinc captures de pantalla perquè en aquell moment jo era una persona innocent que pensava que s'havien equivocat. No sabia que treballen tots junts. Em va dir: si jo veig com tu, veurem què fa l'assemblea d'aquí 2 dies. I, oh sorpresa, aquestes coses de les assemblees de la CUP en l'assemblea va aprovar per pensament unànimement crític, que és una d'aquestes paraules que s'inventen a Catalunya per enganyar-nos i dissimular i que no parlen mai clar, total va recolzar la pregunta. I Arrufat va tallar tot contacte amb mi per Facebook des d'aquell moment. Primera que em van fer. Jo aleshores vaig parlar amb Titot de Brams i de les CUP de Berga, que el tenia a Facebook, per dir: escolta, m'ha passat això amb Arrufat, per què no fem un cafè i parlem? I durant 3 setmanes no em va dir res. I quan jo seguia lluitant contra la pregunta trampa, l'única operació que fa Titot és entrar al meu mur i dir que a veure si no seré jo que sóc del CNI. Home, trobo, està molt bé que no em vulguis contestar en privat, però trobo que tens molt poca vergonya d'entrar al meu mur a desacreditar-me. Però és que això no és tot, Titot, perquè et vas permetre, un amic meu que va posar, o gent que va posar m'agrada en el meu vídeo de la pregunta trampa, et vas permetre el luxe de trucar-los per coaccionar-los i recriminar-los que l'hagin fet. Però tu què ets, un comissari estalinista? No hi ha dret. Però és que a més vas permetre que en el teu mur em diguessin que si les CUP guanyaven jo hauria de ser enviat, me n'hauria d'anar a l'exili i que si no me n'hi anava m'hi enviaríeu vosaltres. I tu vas posar m'agrada. Realment, Titot, amb mi t'has lluït. Si jo fos una persona de l'esquerra independentista que ha sigut torturada o empresonada i fos amic de Titot, realment a mi m'agradaria molt tenir una conversa privada amb ell per saber si ell no hi té res a veure. Continuant en el camí, i això no m'hi poso fort perquè és una persona que es va aproximar a mi i pot ser que sigui una trampa. Jo fa 2 anys i mig que rebo trampes de persones que s'acosten a mi per enganyar-me, amenaçar-me i fer-me de tot, però sí que hi ha una persona que comenta que Arrufat va comentant, quan va una mica alegre, que el 9 de novembre la consulta va ser tot un peripé organitzat en Madrid. No ho poso en dubte, perquè com que actuen amb impunitat, els és igual dir el que sigui, perquè no hi ha manera d'arribar enlloc. Tenen tots els mitjans de comunicació, organitzacions i xarxes socials, per tant poden dir el que vulguin que ningú. Imagineu, jo estic en vaga de fam 13 dies i no arribo als mitjans, imagineu qualsevol persona que ho comenti. Per tant, ho digui Arrufat o no, cosa que poso en dubte perquè no sé si ho puc confirmar, la veritat és aquesta, és un peripé que va impedir que es fes un referèndum. I vam fer una enquesta.
amb una pregunta que impedia fer-ho. Per tant, ho digui o no ho digui Arrufat, el peripé organitzat a Madrid és molt greu. Tots els catalans enganyats i estan posant querelles falses contra Mas, contra Quico Homs, que són mentida perquè la gent els estimi, és molt fort. Els ataquen de nyigui-nyogui mentre a mi m'amenacen de mort per l'esquena, a ells els hi posen querelles que no creen cap problema perquè el poble de Catalunya els recolzi. Junt amb tot el seu Facebook i tota la parafernàlia de centenars d'infiltrats o milers que tenen a Catalunya per recolzar aquesta gent. Tirem endavant. Amb les CUP se les ha fet créixer artificialment a les eleccions del 27S, recolzades per gent com Jordi Sánchez o Carme Forcadell, que van dir que es podia votar qualsevol, i amb infiltrats com Joan Vives i Soler Vicenç, que han fet telemàrqueting per les CUP. L'objectiu era fer créixer les CUP perquè Junts pel Sí no tingui majoria absoluta i no pugui declarar la independència i puguin escenificar totes aquestes coses que fan de Quico Homs, que els diu Mas clar. Tot això que fan, tot això és escenificat. Es tracta de fingir tensions independentistes per trencar la majoria absoluta que tenim ara, que és un moment històric. Ara en tenim 72 i no sabem si mai més els tindrem. Jo no penso esperar. D'acord? Per tant, les CUP ha sigut ajudada per gent que són infiltrats i que ho sabem. Això és molt, molt, molt estrany. I per acabar fins ara, les CUP, el tracte que han tingut a mi, que és donar-li jo una octaveta a Ruth Gabriel i que se me n'enfoti a la cara quan van d'antisistema i d'anticapitalistes, i a Gabriela Serra, que li dono, i em diu, oh, total suport, total suport. I a la propera, quan torna a sortir al Parlament, total suport vol dir fer-me un cop de cap com si fos un cavall, doncs realment ja n'hi ha prou. Les CUP treballa per Espanya, Convergència treballa per Espanya, Esquerra treballa per Espanya, tothom està coordinat. Estem parlant d'un estat policial en aquest moment que ho controla tot. I si no som capaços de mirar, de fer un pas enrere i de mirar que Espanya ho controla tot, i ens quedem aferrats a la nostra oh, és que jo soc de Convergència, és que jo soc d'Esquerra, és que jo soc de les CUP, ens fotran, perquè això és com els trilers. Hi ha un got amb Convergència, un got amb Esquerra i un got amb les CUP, i Espanya és el triler que la bola independència la té a la mà. La bola no està sota de cap got, no està sota Convergència, no està Esquerra i no està les CUP, perquè la carta independència no existeix. L'única manera és assumir el trauma de que Espanya ho té tot, i té TV3 i ho té tot, per això vam posar Brauli Duart. Espanya ho té tot. I obrim els ulls o no serem mai independents. Però com que sí que els obrirem perquè n'estic segur, si no, no posaria la meva vida en risc, estic segur que guanyarem.